Corrent de l'acte de l'última La Comissió reunió Informativa de Drets Socials i Serveis a les Persones, reunida telemàticament aquest dimecres al matí, ha acordat traslladar l'andana al recinte firal. Serà de forma temporal i mentre s'hagin d'implementar mesures preventives contra la pandèmia. Per complir amb la normativa de seguretat, aquests usuaris i usuàries es van traslladar durant les setmanes més dures del confinament a l'Escola França. Quan el període de preinscripcions es va posar en marxa, aquests espais ja no es van poder utilitzar. Els homes van passar al futur alberg de joventut de Terrassa, situat a l'antic ajuntament de l'antic poble de Sant Pere, i les dones es van quedar a l'andana. Per evitar bloquejar el projecte de l'alberg que gestionaran Prodis i Fupar a través d'una unió temporal d'empreses, el tinent d'alcalde, Noel Duque, ha explicat que s'ha escollit el recinte firal per encabir aquestes persones per diversos motius. Hemos determinado que ya que la actividad dentro del recinto es esporádica y que hoy en día actos multitudinarios no se pueden hacer muchos tampoco, ¿no? Pues que mientras dure el estado de emergencia es el sitio más adecuado. Además está enfrente de la andana, como la conocemos hasta ahora. Hemos empezado el proyecto de comedor en la andana para desahogar también otros como el de la Fundación Busquets y que no haya tanta aglomeración. Y es un sitio pues, que está muy bien estratégicamente situado. L'oposició ha preguntat pel cost de les obres, 170.000 euros, i la naturalesa de les feines. S'han d'arreglar teulades, habilitar accessos i arranjar el terra. En total, un mes i mig de feina. Però el calendari variarà en funció de si el projecte es pot adjudicar directament per la via de l'urgència o si s'ha d'obrir un procés administratiu. El termini oscil·laria entre els 2 i els 7 mesos, depenent de l'escenari.